Col·lecció Contes des del meu estel. Autora, doctora Toñi Castillo. Projecte i contes realitzats per la doctora Toñi Castillo, docent de l'aula hospitalària Doctor Antoni Cambrodí a l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova de Lleida. Aquest projecte compta amb l'aval del grup d'investigació en Pedagogia Hospitalària Neonatal i Pediatria, així com de l'Associació Catalana per la Infància Maltractada i el Col·legi de Pedagogs de Catalunya. Ha estat un projecte impulsat i promogut per la Federació Catalana de Donants de Sang. Les il·lustracions, a càrrec de Ralfa Borlansa, la correcció per Assumpta Llenoir Orri i la coordinació i traducció al català per Albert Torra Cabello. Maquetació i impressió a càrrec d'Impremta Pagès. Aquest projecte ha estat possible gràcies a la col·laboració en xarxa de les associacions de donants de sang de les Garrigues, de l'Urgell i del Vallès Oriental. L'educació en valors ha d'estar present en qualsevol ideari familiar i escolar des d'edats ben primerenques, amb l'objectiu d'ajudar a formar persones coherents, empàtiques i responsables. Si parlem del terme educació, cal que l'emmarquem dins de qualsevol context formal i no formal en què es potenciï el creixement global del nen i nena, ja que la formació en contextos reflexius, crítics i emocionals pot generar respostes assertives i principis basats en el benestar envers un mateix i també envers els altres. És imprescindible que, durant el desenvolupament integral de les persones, es potenciïn els valors de responsabilitat social, cohesió i equitat, amb la intenció de conviure en una societat on els valors de solidaritat i igualtat siguin la base que fomenti el bé comú. Destaquem que els valors es transmeten a través de l'exercici de l'exemple i, si parlem de solidaritat, els pilars on se sustenta són aquells que ens ensenyen a empatitzar i a interioritzar la consciència de compartir, ajudar i col·laborar en una societat més justa, que fomenti el fet de donar sense esperar res a canvi. Soc la Toñi Castillo i treballo en una escola molt especial, a la qual assisteixen nens i joves que estan malalts i han de passar uns dies sota l'atenció de metges i infermeres. Aquesta escola està a la planta de pediatria de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova de Lleida i des de l'aula hospitalària els nens i joves estudien per poder seguir amb els seus deures i la seva normalitat. Soc la professora i els ajudo a fer els seus treballs perquè al sortir de l'hospital puguin treure bones notes en les seves escoles, als seus instituts. Però també m'agrada escriure i m'agrada explicar històries. A l'aula hi ha un estel decorant la paret, però és una mica entremaliat i li agrada escapar-se per les finestres de les habitacions de l'hospital. Al vespre espera que els nens i nenes dormin per poder sortir i volar lliurement pel cel. Quan l'estel torna a l'hospital, s'asseu al costat dels nens per explicar-los tot el que ha vist mentre viatjava entre els núvols. Ahir, en tornar dels seus vols, li vaig preguntar: d'on vens tan alegre? Ell, l'estel de bonics colors, m'explica que venia d'una escola on les nenes i nens aprenien a jugar des de petits, regalant afecte i amistat. I què has après mentre volaves? El meu amic, l'estel, em va explicar que havia conegut persones molt generoses que regalaven la seva amistat i el seu afecte per a que els nens i les nenes se sentissin acompanyats. Estaven alegres perquè tenen una família que els estima molt. Em vaig alegrar molt escoltant les seves històries i per això vaig demanar-li que us les expliqués. Projecte d'educació secundària: les gotes viatgeres van a l'institut. En Joan estava molt content. En sonar el despertador, sortí de llit d'un salt. Com era molt matiner, s'havia acostumat a anar-se'n a dormir ben aviat. D'aquesta manera, descansava el temps suficient per poder estar despert i actiu durant tot el dia,
sempre fou un bon estudiant i a l'institut treballava constantment per intentar treure bones notes. Després de dutxar-se i arreglar-se per anar a l'escola, feia un bon esmorzar. No hi faltaven la fruita, els cereals, un entrepà i un bon got de llet per començar el matí amb molta energia. Preparava la seva motxilla per anar-se'n a l'institut, com en els darrers mesos, perquè ja estava fent l'ESO. Li agradava arribar puntual a classe per poder repassar els deures que el dia abans li havien posat els seus professors. Es feia gran. Després de fer un petó a la seva mare, anava fins a la pastisseria del barri. Allí l'esperava en Jaume, el seu amic de sempre. Així, els dos companys anaven junts parlant de les seves coses pel camí que els duia a l'edifici de tots els rogents, on els esperaven les matemàtiques, les ciències naturals i tants projectes. Aquell dimarts es presentava diferent de qualsevol altre dia de classe. Varen avisar-los que alguns voluntaris de l'Associació de Donants de Sang farien una sessió diferent. En arribar a l'entrada de l'institut, veieren un autobús de color blanc amb una línia vermella de cap a cap per tot el lateral del vehicle. A sobre d'aquesta línia s'hi podia llegir: les gotes viatgeres arriben a l'institut. En Joan estava emocionat. Sempre havia sentit que les persones han de ser generoses, que sempre hem de compartir tot allò que tenim. I recordar una classe amb el professor Xavier, quan encara estava a l'escola de primària, en la qual els va fer reflexionar sobre la gran fortuna que tenien d'estar sans. Els feu adonar de la immensa sort de tenir salut i de la necessitat de ser solidaris i altruistes per poder regalar el nostre ajut als altres i rebre així la compensació de saber que estem fent el correcte. Perquè gràcies a la teva responsabilitat regales gotes i afectes i dones la possibilitat de que una altra persona visqui. En Joan aprengué molt d'aquella lliçó de vida. En aquell moment, tots els alumnes es convenceren que donant sang podrien rebre una sensació positiva de benestar. Però també descobriren un tema que desconeixien. En Xavier els parlà per primera vegada de la donació de sang. Moltes companyes i companys pogueren conèixer el miracle de la donació, prenent consciència que la sang és un vincle de vida. Mentre en Xavier els parlava, projectà una imatge a la pissarra per tal que empatitzessin amb altres alumnes, altres situacions. Quan gaudim de bona salut, tenim la sort de poder ajudar altres persones a guarir-se del seu procés de malaltia. Els hospitals necessiten disposar de prou reserves de sang i, malauradament, no es poden fabricar. Les reserves del banc de sang i teixits sempre van lligades a les donacions rebudes. La sang no dura indefinidament. Cal constància i compromís per part dels donants perquè mai no en falti. I això és precisament civisme. En Joan recordà aquella darrera classe de sisè de primària quan el mestre, en acabar l'exposició, escrigué a la pissarra: són moltes les persones que, en ese d'Alburters, es van fer voluntària per acostar-se a gent que necessita el nostre afecte i el nostre temps. En fer-nos donant de sang, podem sentir-nos orgullosos, sabent que altres persones beneficien del nostre gest. Donant sang, reps una sensació agradable de pau i harmonia, perquè regales gotes de solidaritat, fent que altres persones visquin gràcies a la teva generositat. Tots aprengueren de les explicacions d'en Xavier. Mentre l'escoltaven, prenien notes, s'emocionaven i s'anaven convencent de la necessitat de ser responsables amb la vida. No només amb la seva pròpia, sinó també amb la dels altres.
ja havien passat 2 anys des que van assistir a aquella classe. En Joan, immòbil, estava absort al costat de l'autobús de les gotes viatgeres, sota l'atenta mirada d'en Jaume. Allí mateix, en Joan, veient l'autobús de la solidaritat, recordà l'angoixa viscuda durant el darrer trimestre del tercer curs de l'ESO. Aclucant els ulls, el seu cor s'estremí recordant aquell matí en què tots es preguntaren per què en començar la classe de Biologia en Rubén no estava assegut al seu lloc. Pensant en l'inquietud que sentí quan la professora de Ciències els anuncià que el seu company havia patit un accident de trànsit i era a l'hospital. Uns dies més tard, s'assabentà que havia necessitat molta sang. Essent conscient d'aquella tràgica situació, en Joan entengué definitivament com es podia ajudar moltes persones amb un senzill gest de generositat. S'emocionà recordant el dia que confeccionaren uns petits adhesius, que es posaren al pit amb l'objectiu de promoure la donació de sang i fer visible la necessitat de donar-ne. Aquest gest no només ajudava en Rubén, també servia per donar suport a tantes i tantes persones que es troben en moments difícils i adversos, en els quals la seva vida depèn de la generositat dels altres. En donar sang, uneixes un cor que batega a poc amb un cor ben fort, com pot ser el teu. Fes que tots els cors bateguin molt fort. Aquells foren uns dies en què totes les companyes i tots els companys s'uniren i s'organitzaren després de les classes per anar a fer crides i demanar donacions de sang arreu, motivats per la situació que estava passant el seu company Rubén. Feren un mural i el penjaren en una barana del balcó. Des de la sala de professors es podia llegir: la sang que donem gota a gota es transforma en minuts de vida que corren per les venes, transportant la energia i la força que ajuda a la recuperació de qui més lo necessita. Cada gota té el poder de convertir-se en si mateixa en un regal de vida per qui la dona i per qui la rep. Tot feia preveure que aquell matí seria un dia especial. En Joan estava allí aturat, recordant al costat de l'autobús i absort en els seus pensaments, observant com descarregaven uns grans panells. Els cartells explicaven la importància de donar sang amb diverses frases com aquesta: pots escriure un desig, però haurà de ser quelcom que no es pugui comprar i que tampoc es pugui vendre. Aquest desig ha d'anar dirigit amb algú que ho necessite de debò i a qui tu puguis oferir alguna cosa. Feia uns instants que en Jaume estava observant en Joan i l'alertà que ja era hora de pujar a classe. Així doncs, els companys pujaren les escales fins a arribar a l'aula de Medi Natural, on el professor els informà que farien sessions de sensibilització en favor de la donació de sang. Ells ja n'estaven al corrent, perquè l'any passat també assistiren als tallers. Un curs que estigué marcat per un fet insòlid, que motivà la realització d'un projecte comunitari basat en la responsabilitat cívica de l'alumnat vers la societat. Després de l'accident d'en Rubén, tots es conscienciaren de la necessitat d'ajudar el banc de sang i de teixits en la tasca de garantir les reserves de sang. En aquest sentit, sol·licitaren als membres de l'Associació de Donants de Sang si podien anar a l'institut per explicar-los la seva tasca i les activitats que duen a terme com a entitat social, com també les seves experiències viscudes al llarg de molts anys de voluntariat. En arribar a classe, s'anaven fent petits grups que comentaven l'activitat del matí. Els alumnes tenien ganes d'aportar idees i desitjos en favor d'una societat més justa. Tot i que encara no arribaven a l'edat mínima per poder donar sang, volien ajudar d'alguna manera per a la sensibilització. Un dels missatges més clars que se sentia compartit per la majoria fou el següent: si dones sang, regales vida. En aquell moment entra en Jesús, el pare del Joan. Mentre el seu pare saludava els alumnes, en Joan va somriure.
Hola, bon dia a tots i totes. Sabeu per què sóc aquí? Sí, ets el pare del Joan. Sí, és cert. Però a més de ser el pare del Joan, és membre voluntari de l'Associació de Donants de Sang. Concretament, ell és el delegat local i el president de l'associació. I tal com havíeu demanat, ha vingut a donar-vos informació sobre beneficis de regalar vida. Els alumnes, en uns pocs minuts, aplaudiren en escoltar les paraules del Jesús. Jo dono sang periòdicament perquè he après que de la meva vida també poden dependre altres persones i sóc molt feliç de poder-ho fer possible. En Jesús s'emocionà en veure el grau de compromís d'aquells joves i sota l'atenta mirada del seu fill afegí: em sento molt orgullós d'en Joan i de tots vosaltres, els seus companys i companyes, per la implicació que heu demostrat i la il·lusió que es desprèn de la vostra mirada en parlar d'ajudar els altres. Avui explicarem per què calen donants de sang, però abans heu d'acompanyar-me al pati de l'institut i hem col·locat uns panells que m'agradaria ensenyar-vos. Els alumnes baixaren en silenci i es col·locaren davant del primer panel. Què és la sang? El nostre organisme està format per un líquid roig, viscós, que és signe de vida. És tan important que en depenen molts factors, com per exemple el desenvolupament de les cèl·lules. Per fer-nos en una idea, una persona adulta té aproximadament uns 5 litres de sang al cos. La sang serveix per transportar moltes substàncies pel nostre cos. L'oxigen, que parteix dels pulmons per arribar a les cèl·lules, n'és una. També transporta minerals, hormones, aigua, glucosa, etc., imprescindibles per poder viure. Fins i tot ens ajuda a expulsar el gas carbònic i moltes altres substàncies que podrien fer-nos mal, i també ens defensa dels microbis. Per tant, podem dir que la sang és el transport de la nostra vida. La sang és el riu i el camí de la vida. La sang és molt important. Ajuda a mantenir la nostra temperatura corporal, com si parléssim d'un sistema d'aire condicionat i calefacció, ja que és capaç de regular-la en infinitat de situacions. I si ens fem una ferida? Ahí està la sang, amb les seves plaquetes, per afavorir que l'hemorràgia s'aturi. En Mar, en aquell instant, mira els seus companys i afegí: mai no hagués pensat que la sang fos tan important per a la vida. Quan sigui més gran, vull donar una mica de la meva a qui pugui necessitar-la. I observant el mural que els mestres havien preparat per a que els alumnes hi escrivissin els seus desitjos, en Marc escrigué: desitjo que tots regalem gotes de vida. Avui, gràcies a la teva generositat, el meu germà pot ser feliç. Al costat del text hi va posar la fotografia de son germà, que després d'un accident de cotxe fou traslladat a l'hospital. Necessità diverses bosses de sang per recuperar-se de les conseqüències d'aquell impacte. Els alumnes, mantenint el silenci, arribaren al panell que parlava dels glòbuls vermells. Allí mateix, en Jesús els comentà que en algunes ocasions era necessari transfondre sang a les persones malaltes per ajudar-los a recuperar-se. I tot seguit, afegí: tots estem exposats a una possible intervenció quirúrgica. A vegades, hem de pensar en lo afortunats que som, gaudint de bona salut. I no ens adonem que nosaltres també podem malaltir o patir un accident. En Jesús prosseguí: estem en un món, o tot o gairebé tot, ha de passar per filtres d'Instagram, de xarxes socials, perquè resulti bonic, elegant, atractiu, saludable. Tenir salut sembla un assumpte menor, sense importància, com si es tracta de quelcom etern inalterable. I només ens adonem de la seva fragilitat quan a la nostra família, al nostre cercle d'amistat, de coneguts, o a nosaltres mateixos, ens truquen a la porta alguna malaltia o qualsevol petit problema de salut, per el motiu que sigui. És llavors quan prenem consciència de debò de les necessitats i les carències que patim degut a la nostra condició de malalts. En absolut silenci, després d'aquesta reflexió i aturats enfront d'un nou panell, llegiren: glòbuls vermells.
Les hematies donen a la sang el seu color vermell característic. S'ocupen de transportar l'oxigen dels pulmons cap als teixits i d'expulsar el diòxid de carboni altre cop cap als pulmons. Poden conservar-se uns 42 dies i han d'estar a una temperatura de 4 graus centígrads. La Maria sostenia el bolígraf per escriure el seu desig i, de sobte, se li ennuvolaren els ulls recordant la impotència que sentí el dia que la Lluïsa, veïna de sa mare, fou operada d'urgència. Aquell dia tots estaven molt preocupats. Sabien que necessitaria sang. Després d'una profunda inspiració, la Maria escrigué: desitjo que la generositat sigui el teu do més preuat. Gràcies a tu, donant, vivim en un món més humà. En Jesús s'anava emocionant en veure com l'alumnat de l'institut s'implicava des del cor. Se'ls veia motivats i desitjosos de construir un verdader cercle d'amistat i de respecte. Aquí tenim les plaquetes. També s'anomenen trombòcits. La seva forma és ovalada i es formen a la medul·la òssia. Són d'una mida molt petita. Per cada mil·límetre cúbic de sang podem trobar-ne entre 250.000 i 300.000. En produir-se una ferida o qualsevol hemorràgia, participen en el mecanisme de coagulació, ajudant a cicatritzar i evitant la pèrdua de sang. Només es conserven 5 dies i han d'estar a uns 22 graus centígrads en constant moviment. També són molt necessàries per als malalts de càncer. Mentre els alumnes miraven el cartell, en Jesús afegí: una de cada 100 persones necessitarà sang o derivat de la sang a la llarg de la seva vida. Només a Catalunya, cada dia, sense excepció, es necessiten unes 1.000 donacions per poder donar i poder fer front a les necessitats dels pacients ingressats en clíniques i hospitals. D'aquestes, la meitat s'utilitzarà per tratar malalties com el càncer o l'anèmia, i un 30% de les donacions s'utilitzen en persones que han patit o accidents. Les intervencions quirúrgiques i el trasplantament suposen un 10% del total. Per posar-vos un altre exemple, cada any unes 1.500 dones salven la seva vida gràcies a les transfusions que reben per pal·liar hemorràgies postpart. En algunes ocasions, una sola persona pot necessitar fins a 20 bolses. Aquests casos concrets suposen un 3% del consum de la sang. En aquell instant, just després de la intervenció d'en Jesús, la Júlia tragué una carta i li demanà permís per llegir-la. Hola, Júlia. Altre cop sóc a l'hospital, a l'espera del trasplantament de medul·la. Ja m'han dit que tot està preparat. Els metges estan molt contents i creuen que podran tractar la meva leucèmia. D'aquí uns mesos podré tornar a casa. Quan arribi ens veiem. Molts petons, Clàudia. Seguidament, la Júlia comenta: quan siguem majors d'edat, si tenim salut, tots hauríem de donar sang. La Clàudia és la meva amiga. Gràcies als donants es posarà bona. Ja ho veureu. El meu pare, de petit, va estar malalt com la Clàudia i va necessitar moltes transfusions. Gràcies a la sang, al tractament i a moltes atencions mèdiques va poder recuperar-se i ara és sempre al meu costat. El meu germà, la meva mare i jo mai no podrem agrair prou el gest que van fer els donants anònims de sang, que dia a dia, gota a gota, sense saber a qui salvaven, li estaven retornant la vida al meu pare. Per tot el que vaig viure llavors, el meu desig és que la solidaritat sigui el cor que mou les vostres il·lusions. Gràcies a tu, a la teva qualitat humana, algú pot seguir vivint. En Jesús el recordà també que eren moltes les persones que, en arribar als 18 anys, es feien voluntàries en un gest de generositat i civisme, amb la intenció d'acostar-se a altra gent que necessita el nostre afecte i la nostra sàvia de vida, la sang.
En aquest sentit, totes les associacions de donants de sang de Catalunya, repartides territorialment per comarques, estan guiades per la Federació Catalana de Donants de Sang, que és el seu referent i les uneix a totes, marcant les directrius i fomentant la seva activitat, sempre amb consonància i seguint els protocols que marca el Banc de Sang i de Teixits, que és l'empresa pública de la Generalitat de Catalunya encarregada de coordinar i elaborar la planificació estratègica a seguir en matèria de donació de sang, juntament amb el Departament de Salut. Aturant-se davant del següent panell, els invito a llegir. El plasma és la part més líquida de la sang i representa el 55% del seu volum. Està format per un 90% d'aigua, un 7% de proteïnes i un 3% d'altres substàncies, com ara el greix, glucosa, vitamines, hormones, oxigen, diòxid de carboni o nitrogen. És el mitjà de transport de la sang perquè altres elements s'hi mantenen en suspensió. Es conserva congelat per sota dels 30 graus centígrads i pot durar fins a 3 anys. Seguidament, en Jesús prosseguí. Quan una persona sofre grans cremades o ve un accident greu, les transfusions de plasma ajuden a detenir les hemorràgies i a recuperar el volum sanguini. També és possible que un malalt només necessiti alguna proteïna concreta que conté el plasma. En aquests casos, s'extrauen les proteïnes del plasma i s'elaboren medicaments denominats hemoderivats, que només poden obtenir-se a partir de la sang d'altres persones. Les persones amb hemofília, per exemple, poden patir grans hemorràgies degut a la falta d'una proteïna que serveix per coagular la sang. En Felip repassava atentament els continguts del panell quan recordà que un matí, en llevar-se, sentí la sirena d'una ambulància. En mirar per la finestra, el soroll del vehicle fou cada cop més intens. Un altre accident. Es va entristir en observar que dins de l'ambulància hi havia persones que, encara que potser fossin desconegudes, podien ser familiars propers, padrins, germanes, pares, mares, d'algun noi o noia que en aquell instant estaria ben trist. Agafà el bolígraf i escrigué: desitjo que la responsabilitat sigui una virtut que ens uneixi. Gràcies per donar sense esperar res a canvi. Durant més d'una hora recorregueren els panells i cada alumne hi anava deixant els seus desig. Uns parlaven de compartir la vida, d'altres de la responsabilitat envers totes les persones i d'altres de la importància de ser humans i de demostrar-ho dia a dia. Els alumnes estaven alegres, contents i emocionats d'haver après que podien ajudar els altres amb una cosa tan senzilla, la seva voluntat. Gairebé havien acabat la jornada, pensant i meditant sobre un futur proper com a donants de sang o bé com a col·laboradors, delegades de les associacions de donants de sang de la seva comarca, quan un dels alumnes, en Rubén, a qui anomenaven el davanter Llampec, per la seva rapidesa marcant gols, escrigué: vull donar les gràcies a cada gota de sang per estar avui aquí, amb vosaltres. Vull agrair a cada una de les persones que han donat una mica d'elles mateixes, de la seva essència, per el bé de tots els demés. Quan era a l'hospital em vaig sentir dèbil. En algun moment tenia por, pensar que potser mai us tornaria a veure. Sé que us vau posar enganxines i que anàveu pels carrers, no? Pregonant que donar sang és compartir, per poder regalar aquesta vida, i que moltes persones miraven aquella meravellosa pancarta que vau penjar a l'institut demanant donacions. Sé tot el que vau fer perquè jo continués vivint. Per això vull donar-vos les gràcies i donar-les també a moltes persones, a molts voluntaris
de les associacions de sang, personal sanitari, perquè gràcies a tots vosaltres la vida flueix amb esperança i amb il·lusió per les venes i per les artèries de molta gent. Per a mi, la donació de sang significa un agraïment etern a tantes i tanta gent que, amb la seva responsabilitat, per la seva maduresa, per la seva solidaritat i afecte, a mi, personalment, m'hi ha permès estar avui aquí, dia rere dia, al vostre costat. Si poguéssim, m'agradaria fer una abraçada a totes i cadascuna de les persones que fan el bé, simplement perquè el seu cor bombeja més enllà que en la seva pròpia vida i continua bombejant, no?, en altres vides. Gràcies a tots els donants per regalar-nos la vida. Les gotes viatgeres retornaren a en Rubén la satisfacció i el privilegi d'estar al costat de les seves companyes i companys, d'estar al costat dels seus somriures al pati, d'estar al costat dels seus silencis en moments de recolliment, vivint i compartint cada instant. De nova classe, en Jesús pregunta als alumnes si volien fer alguna activitat relacionada amb la donació de sang. Es quedaren pensant per un moment i finalment decidiren comprometre's en un projecte de sensibilització, d'aprenentatge i de servei comunitari, titulat Les gotes viatgeres van a l'institut. Després de meditar la idea, aprofitaren la seva experiència i la seva informació per a convidar altres instituts de la zona a participar-hi. Anaren a visitar alguns centres, a d'altres que estaven més lluny, els hi enviaren un correu electrònic. Us animeu a fer un projecte de centre? Voleu col·laborar amb les gotes viatgeres? Us proposem fer unes jornades, alguna activitat de promoció, un blog, un perfil, un comentari a les xarxes, qualsevol cosa que se us acudeixi. Totes les propostes són benvingudes. A la pàgina web de la Federació Catalana de Donants de Sang trobareu activitats, projectes de diverses associacions, notícies que us poden servir d'inspiració. A la web del Banc de Sang i Teixits també podreu adquirir nous coneixements relacionats amb la sang i seguir l'actualitat de les campanyes de donació. I jo, l'Estel, en veure la felicitat i la il·lusió als rostres d'aquests nois i noies de l'institut, vaig tornar a l'hospital per seguir decorant la planta de pediatria. I en els meus vols he vist com els infants jugaven als jocs dels somriures, construint un món més solidari i més humà. I avui, per primer cop, he pogut veure'ls també plens de vida. L'autora, Toñi Castillo Meléndez, és doctora per la Universitat de Lleida, llicenciada en Humanitats i professora especialista en pedagogia terapèutica. Du a terme la seva activitat docent a l'aula hospitalària Doctor Antoni Cambrodí de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova a Lleida, essent coordinadora del grup d'investigació de pedagogia i salut del Col·legi de Pedagogs de Catalunya. És escriptora, directora de l'Acadèmia de les Ciències, les Bones Arts i les Bones Lletres del Projecte Nacional de Cultura Granada Costa. És assessora en matèria educativa i elabora materials didàctics sobre diverses patologies des de fa força anys. En aquestes publicacions, enfoca l'educació com un fet integral, fent que la unió entre pedagogia i salut esdevingui imprescindible per afavorir l'actitud positiva dels nens i les nenes durant el seu tractament. La seva producció literària abasta novel·la, poesia i contes. És autora de diverses col·leccions, entre les quals Cuentos de la Luna i Cuentos des de mi cometa. Aquesta darrera col·lecció inclou el projecte Les gotes viatgeres van a l'institut, amb el desig de que aquest estel voli ben alt pel cel, unint-nos en les adversitats de la infantesa.